La nostra entitat, Fraunhofer Spain, és una fundació privada sense ànim de lucre que el que es dedica és a fomentar la recerca aplicada i connectar l'acadèmia cap als sectors industrials. Per tant, el que ens dediquem és a generar desenvolupament i innovació i en aquest cas, sobretot, a l'àmbit de la salut pel centre aplicat en teranòstic que s'ha muntat. Com a centre estem desenvolupant tecnologies per combinar diagnòstic en teràpia, és el que en diem el teranòstic. Això és molt important per la medicina de precisió perquè serveix per estratificar millor els pacients i a la vegada trobar les millors teràpies per cada tipologia de pacient. Durant molts anys jo he estat dirigint i portant recerca en un centre de recerca d'excel·lència, en un centre de recerca de frontera, i el que hem vist és que hem sigut capaços de generar un gran coneixement. Aquí a Barcelona hi ha molts centres amb una gran capacitat de generació de coneixement i el que ens falta és trobar les maneres de que aquest coneixement acabi generant productes, serveis i que per tant arribin a la societat. L'avantatge o l'experiència de Fraunhofer, que ho ha estat fent durant molts anys en l'entorn d'Alemanya, ens ha de permetre veure com adaptar la seva metodologia, les seves activitats, per ajudar a tot el teixit, tant català com de l'estat espanyol, a arribar millor en aquests moments al mercat i a la societat. Estar en el parc científic ens dona una gran avantatge competitiva, perquè és el fet d'estar en un ecosistema molt ric, on tenim grans centres de recerca amb excel·lents investigadors, però a la vegada també tot un ecosistema de startups, de spin-off, de noves companyies, i per tant ens facilita molt aquesta feina de connectar, d'intentar estirar idees i coneixement, diguéssim, més bàsic cap a productes més innovadors i de desenvolupament.